Senyals de trànsit a punt, preparats, llestos ja. Un any més, com és tradició per Sant Esteve, els vehicles sense motor van ocupar els carrers de Vandellós i més concretament les seues baixades, velocitat, adrenalina i algun accident lleu. Molts veïns del poble i la resta del municipi es van concentrar a diversos punts del trajecte i és que ningú es volia perdre l'espectacle. Sis participants i tots en premi. L'esconec Jordi Bret va guanyar el premi Fórmula Sant Esteve, mentre que local Rafael Blanco va guanyar el premi al més ràpid. Un any més, Joan Domènech va guanyar el trofeu al més veterà i és que porta 24 anys participant a la cursa. El premi a l'originalitat va ser per Manel Barceló. El més accidentat va anar a mans de Genís Domènech. Per últim, Gerard Capafons es va emportar el premi de consolació. La cursa sense motors ja és tota una tradició per Sant Esteve a Vandellós, que el proper any celebrarà el 25è aniversari. Aquest any ha hagut una participació una mica justa, però no ha deixat de ser espectacular, perquè hi ha hagut bastants accidents. I l'any que ve farem 25 anys i ja esperem fer una cursa ja més, més una mica més professional, intentar ficar nos en contacte amb altres pobles que fan les curses i poder fer una mica, entre tots els pobles una mica de festa. Un cop finalitzada la cursa i entregats els premis, tothom ja va marxar cap a casa i els que els canelons ja eren a taula.